bueno, hi ha, vull dir, hi ha un, potser hi ha un denominador, diguéssim, que és el que, diguéssim, determina una mica el facin aquest encàrrec, que és potser l'exposició que es fa a Mataró, pues, a Galarenes, i de retruc, doncs, quan es diuen, bé, doncs, mira, en aquests moments hem de fer potser doncs, un memorial doncs, per, diguéssim, dedicat a, al coronavirus i bueno, tota la tragèdia que hi ha hagut. I em proposen si jo vull fer la maqueta i tal, i m'hi vull posar. Jo em dic que, evidentment, que sí, m'hi poso de gust. Home, és clar, hi ha tota una sèrie d'elements, perquè és clar, també és una escultura d'encàrrec. No és una peça d'aquelles que et surt de la visió interna, sinó que d'alguna manera, vull dir, tu la comences a digerir amb tots els, totes les càrregues que d'alguna manera tu has d'explicar. D'alguna manera la peça ha de tenir un diàleg per el que realment es demana i llavors doncs, aquest diàleg és el que tu intentes doncs, anar diguéssim, construint i anar fent el procés, no? Bueno, comences, potser primer començo amb quin material ho farem, després començo doncs, que intento que sigui una peça molt transparent, que d'alguna manera el seu punt d'arrencament, la seva arrencada és com si fos una proveta de laboratori, i llavors hi ha els quatre punts cardinals, que vull dir, evidentment, el virus aquest ha sigut mundial, no? No ha sigut focalitzat en un punt concret, sinó que ha sigut mundial, ha tocat a tots els països, a tot el món, i llavors, per desgràcia, hi ha uns que, desgraciadament, no arriben, moren, no? Hi ha la fatalitat de la mort, que és una línia que queda estroncada, que és la línia que significa la mort. I llavors, més amunt, hi ha un altre motiu, que és l'escala de Ramon Llull, que és el coneixement, que és la ciència, que és el coneixement dels científics, dels professionals de la medicina, que són els que intenten salvar vides. I aquests, gràcies a aquesta col·laboració extraordinària, doncs hi ha gent que se'n surt, feliçment, no? I després, darrere de tota aquesta tragèdia, hi ha una cosa que s'espera amb moltes ganes, que és, m'agradaria abraçar-te, i arriba el moment de l'abraçada, no? I acaba la peça coronada amb una abraçada, no? A llargs trets és una mica aquesta l'esperit de l'escultura, de l'obra. Espero que no ho sé, que sigui possible que això així s'entengui i va, no sé, feliç. Sí, precisament perquè com que vull dir la peça és en principi la seva part formal és un proveta de laboratori que és de vidre, llavors doncs, intento que el material no sigui fosc, sinó que sigui clar, que agafi la llum, no? Com si tingués aquesta transparència del vidre, no? A part de que és un material que no necessita conservació, té una durabilitat que no sabem exactament, és molt difícil saber si durarà 1.000 anys o 800 anys, no sabem, però que durarà molt, sí. I bé, vull dir, és aquest, vull dir, no volia una peça que fos fosca, ni que fos, diguéssim, opaca, sinó que fos lluminosa. No, a mi m'agrada el lloc, m'agrada el lloc perquè a mi se'm va proposar que realment la peça anés en aquest parc, no? I em van oferir la gentilesa de que jo triés el lloc, no? I, evidentment, la primera mirada que vaig fer a l'entrar al parc, vaig dir, mira, aquí estaria molt bé. Després em vaig recórrer el parc de dalt a baix i vaig veure, doncs, que el lloc, la primera mirada va ser la bona, no? I, a més, siguent un memorial d'aquest tipus, també fa il·lusió que sigui, doncs, amb gespa, que em recorda, doncs, aquests cementiris de guerra, per exemple, que als Estats Units tenen, no?, que és una esplanada de gespa amb les creus i tal, que sempre són molt emotius i molt emocionants,
I per això, vull dir, em fa molta il·lusió, ja que és una obra doncs, que hi ha tragèdia, doncs, que també estigui doncs, en aquest espai tranquil, en aquest espai de gesta, acompanyada de vegetació. No? Sí, evidentment. Bueno, no sé, vull dir, no sé exactament el recorregut del sol, però sí, bueno, de fet sí, vull dir, quasi és que sortirà dins que es pondrà i tocarà el sol. Sí.